dia de més. Això que és un problema? Aquí és una hora, feia. Què vols forestal? Home, allò és forestal, no? Però t'has de protegir, t'has de protegir els vasos. O què? Sí, per protegir una Sí, aquí està millor cap allà. Llança? Aquesta? El fill... Quan... Ja surten les fonts per la vida, sí. No, però va baixar-la perquè no feia. Sí, però va baixar. Sí, que tenia el límit aquí, però... Els tres fanals, això segur que... Una llama igual de grande o más grande que lo que hace el punto negro de abajo, que es un vino. 21 traes l'aigua. 221 talla l'aigua. Que nos vamos. Sería... 221 aigua. I baixeu el personal cap aquí. Anda, que va a ser personal. No lo tenemos tan lejos nosotros. Encara treballem sempre, eh? Quins llengues va. Ja és allà sota. Però bueno, ara hauries de fer ordres... Aquest matí el regent de pescar cap al restaurant. No sé si te las compras TV3. ¿Pagan bien? No molt.
no hi he estat mai aquí. Algú que m'ha contat, no, jo no aquesta, sinó aquí, no som prou gent i hi ha un vano sol d'aquells de protecció que protegeix un desastre. Però anem a fer un poder. Joan, que si surt per la tele hauràs de pagar la ronda, Jo, només que em veia la meva filla i es crec que el sopar és el millor, Claro, no tienen tele, pues a ver el paisaje. No, aquell és el que sota. Cuita, ja estem tirant ahí. Hi ha dos tirant ahí. Hòsties, quina ràbia que té ara justament. Home, està molt fàcil defensable perquè té tots els camps de control estan no, però hi ha llenguetes per tenir els típics marges. No, eso casi una palabra técnica. Però està xupat. Bé, nosaltres sí que hem entrat. Són ells els que no els deixen seguir amb el camió. El Ramón y yo nos vamos con el mar, ¿no? Molesta. Arribare